l'Snow del matí del dimecres 14 d'agost, l'obertura del recinte de la Fira del Bestiar dona el tret d'eixida en la programació dels dies grans de la festa xativina. Una inauguració que ha comptat amb la presència de l'alcalde, la reina Àngela Agustí i la seva cort d'honor i amb un horatge res habitual per aquestes dates. El cel amenaçava pluja però ha respectat la cita més tradicional, ja que en els seus orígens medievals la fira es va dedicar principalment a la compra-venda d'animals. És el seu arrel ancestral i des de fa un bon grapat d'anys s'ubica en les esplanada del pavelló de voleibol, que alberga els boxes amb cavalls, entre ells alguns purasangs, a més d'asses o mulers. Esta és la part més tradicional de la nostra festa i la que d'alguna manera li dona sentit a la mateixa, no? Perquè la fira de Xàtiva naix com a una fira bàsicament de comerç d'animals, com la fira del bestiar, i esta és la part que nosaltres hem mantès i hem millorat. A banda del que és el comerç d'animals, s'incorporen també altres modalitats de doma i de tir i arrossegament, i bueno, pues sempre ens agrada el dia de la inauguració vindre, pegar una passejada, saludar a la gent i sobretot veure les magnífiques instal·lacions en les que comptem i també totes les mesures de tipus sanitari i veterinari que hem ficat en marxa garantint bueno, pues el benestar dels animals com no pot ser d'una altra manera. Malgrat que la seva importància comercial ha baixat notablement, la ciutat ha sabut conservar la fira del bestiar. Com veiem, multitud de ramaders s'acudeixen puntualment a aquesta cita que concentra l'interès de milers de visitants. Pues la fira és una cosa tradicional i de fa de molt de temps. Entonces venim així tots els anys, se rejuntem els amics i duguem cada un els animals que tenim a la fira i per fer la festa. Més que res per la festa, més que els animals. Sí, claro, se fan tractes, per això els duguem, per fer algun tracte, algun canvi o alguna venda. Pues cavalls de pura raça, cavalls per xerón i cavalls de totes les classes. Soc de Beneixida i vinc ja fa pues, més de 30 anys a la Fira del Bestiar, així, i antes veníem algo, però avui es ven molt poquet ja, i vinguem a passar així 5 o 6 dies, en els amics, i almorzem, i dinem, i sopem, i xerrem, i mira, ens ho passem bé per la tradició, és més que res, per tradició ja, perquè vendre no venguem quasi que res ja. Enguany ha portat aquí Tapesares, que té 26 anys, a Roquero, que en té 13, i a Guajiro, que en té 10. Un poc com eren aquelles fires i com es formaven i el que es podien trobar en aquelles fires. Oh, en aquelles fires, i entonces venia el que li feia falta un animal, el venia a la fira de Xàtiva per comprar un animal. I jo li fem un parell, vull que un burret, quan vinc a la fira de Xàtiva, te compraré el burret, però venir a la fira de Xàtiva, no a l'any que ve, que no en tinguem diners, saps el que te vull dir? Tots els sempre diuen el mateix, que aquest home està bonic. M'està torrejant. I quan jo vaig entrar en coneixement, que encara no n'hi tinc, doncs vaig comprar aquest cavall. La Fira del Bestiar ofereix a més i fins al dissabte 17 d'agost una de les estampes més típiques de la fira, el concurs de tir i arrossegament. Però així també tenen lloc tot tipus d'exhibicions de doma, sota l'organització del centre hípic La Font del Saladrar. Nosotros colaboramos en el Ayuntamiento de Xàtiva, como es indudable, que son los organizadores reales de la Fira del Bestiar, que es de las más antiguas de España, y pues participen, fem exhibiciones tanto de doma clásica como de diferentes exhibiciones de los alumnos del centre, y después a lo llarg del matí intentem fer pues un poquet d'exhibició i de para els xiquets que vulguen vindre i montar a cavall, pues provar el contacte en l'animal i demés, pues se li peguen unes voltetes, veuen els ponis, veuen els cavalls i intenten jugar. I el que sí que és molt important, pues bueno, per les circumstàncies que s'han donat en el tema de Carla Maronda, anem a fer el dia 16 a les 11 de la nit una exhibició molt específica per a recaudar fondos per el tema de les ajudes a les pròtesis i demés, que ahir nosaltres simplement col·laborem, però bueno, pues, aconsella o se recomana que se faci una transferència al compte que tenen marcats en tots els llocs que hem determinat, simplement, única i exclusivament per això. L'altre és tot col·laboració de forma
vamos, altruista y per col·laborar en l'Ajuntament. I en aquest recinte, la reina ja ha presidit un acte mentre espera les hores de la seva proclamació. La veritat és que tinc moltes ganes perquè estic superben acompanyada, ja no de la meva cort, de tota la gent de l'Ajuntament, que sempre s'esforça moltíssim perquè estem a gust i no puc estar més contenta. La veritat que no, la inauguració m'encanta, però sincerament tots, perquè des del lloc on estic jo tinc l'oportunitat de viure cada acte de manera diferent, ja no com una espectadora, sinó com a la protagonista. Entonces, clar, es espere tots amb moltes ganes, no podria dir-te un sols. Que vinguen, és que la fira és que és tot, és molta diversió, molta alegria, molta il·lusió també, perquè la il·lusió dels xiquets quan passegen pel Real, perquè jo tinc molts records de xicoteta, i ja no, bueno, i records dels majors també. Així que jo sols dic que vinguen a la fira, que gaudisquen, que se firen, que vinguen, de veres, que s'ho posaran superbé en tot el que tenim. Una fira en aquest 2024 que, com ja hem comentat, acull una nova distribució del sector comercial, que, per exemple, trasllada el comerç més tradicional, com són els garrots, ventalls i ceràmica, al Reial de la Fira. Hem volgut pegar-li una volta al que és la fira comercial i, per tant, hem reestructurat tota aquesta zona, dividint-la i estructurant-la un poc per sectors. Hem aconseguit aquest 2024 un 20% més d'expositors respecte a l'any anterior i estem molt contents de com s'ha quedat i de com està estructurada enguany. La norma així ho marca, que el marit ha de regalar-li el ventallet a la dona o el novio a la nòvia o a les parelles i res, és tradicional. Ens hem regrupat a tota l'artesania junts i a veure si aquest canvi positiu realment al final resulta ser així de positiu. Somos varias generaciones que hemos ido pasando de padres a hijos, o sea, mi bisabuelo ya empezó y es la tradición, o sea, es lo que se hacía ahí en el pueblo, somos de Jarafuel, el pueblo que se llama Jarafuel, que es lo que se ha hecho ahí toda la vida. Y la industria que ha habido siempre ha sido los bastones, los garrotes y las orcas. Y ya, pues, ya quedan pocos, antiguamente había muchísimos y ahora ya pues los que vamos generación tras generación y ya pues lo que aguantemos. Pues la Feria de Jativa aquí es tradicional, que la gente se compra su garrote, se va a almorzar y aquí la verdad es que las ventas son importantes, son buenas, hay buenas ventas aquí. Jativa dona i sí el tret de eixida una fira més d'una novetat per adaptar-se als nous temps. Declara inaugurada la Fira d'Agost 2024 de Xàtiva. Que siguin uns dies plens d'alegria, de convivència i de festa per a totes i per a tots. Visca la Fira d'Agost i visca Xàtiva! D'aquesta manera, l'alcalde de Xàtiva donava per inaugurada la Fira d'Agost 2024. L'acte que va omplir de gom a gom l'espai de la Murta començaria a les 23:30 hores de la nit del dimecres 14 d'agost. Una hora després de l'horari previst, degut a la pluja que va caure durant bona part de la vesprada. La reina Àngela Agustí Bordera faria entrada al camp mentre es disparaven les 21 salves d'honor. Allí fou presentada oficialment junt a les seues dames Paula Boluda, Sandra García, Andrea Cuquerella i Anna Gironès i els seus respectius acompanyants Jorge García, Aaron Pla, Luis Ramón Pardo, Unax Molto i Álvaro Lloret. La reina, molt emocionada, expressaria que amb aquest nomenament es compleix un somni i també recordaria els vincles familiars amb la festa. El somni d'una xiqueta que caminava pel Reial de la Fira de la mà dels seus pares. Pense la punyeta amb el seu germà. Acompanyada també dels seus iaios, de la seva família. Família amb arrels fireres per part del iaio de la meva mare, que amb el seu carret venia a la fira pometes de sucre i pirulins. Arrels tan fortes que han aconseguit portar-me davant de tots vosaltres. Arrels que per sempre perduraran i que em fan estimar tant aquesta fira. Un acte d'inauguració que apel·laria a les arrels de la fira, a la seva essència, però també a la capacitat de modernització i evolució de la gran festa xativina. Així l'alcalde posaria de manifest els canvis introduïts en aquesta edició. I per això li hem donat una volta més al treball que ja feren fa uns quants anys, per tal d'oferir una experiència de compra més còmoda i atractiva. En aquest sentit, i com molts de vosaltres ja haureu vist,
hem recuperat el Reial de la Fira com a l'espai on històricament s'havien instal·lat les paradetes d'artesania tradicional i simbòlica de la Fira i hem consolidat la Glorieta com un espai de restauració i oci per animar el cor de la Fira. També són significatius els avanços en matèria d'inclusió i accessibilitat. Hem treballat i seguim treballant per eliminar barreres i assegurar que totes les persones, independentment de la seva condició, puguen gaudir plenament de la nostra festa. L'alcalde, com no, tindria unes paraules per a la protagonista de l'acte, al igual que la reina per a les seues dames i acompanyants. Àngela ens ha sorprès a tots amb la il·lusió que demostra per aquesta distinció i encarna els valors que ha de presentar una reina de la Fira de Xàtiva. Compromís cívic amb el seu poble, estima per la nostra festa i dignitat per a representar a la ciutadania. I tot això, junt amb una simpatia desbordant que els que la conegueu sabeu ben bé de què parle. Àngela, t'assegure que vas a gaudir d'una experiència de vida única. Vas a poder conèixer la Fira des de totes i cadascuna de les seues vessants. Vas a compartir distintes visions d'una festa que fan de la nostra Fira una manifestació plural, diversa i única. Perquè avui no sols comença un somni per a mi, sinó també per a les meves dames i acompanyants. He tingut la meravellosa sort de viure totes les meves fires amb vosaltres, Paula, Sandra, Andrea i Anna, sempre de la mà passejant per la Fira, admirant les paradetes i pujant a totes les atraccions, fins que ens cansàrem o fins que els nostres pares ens digueren que ja ho teníem bé i que demà més. No puc estar més agraïda de tindre l'oportunitat de viure aquesta experiència al vostre costat, perquè mai deixem de sumar records. Per descomptat, no podríem estar millor acompanyades, perquè aquesta Fira no seria Fira sense ells. Jorge, Aarón, Luis, Unax i Álvaro, gràcies a la vostra simpatia i ganes d'esprémer cada instant, viurem la millor Fira de totes. L'obertura de la Fira donaria pas a l'espectacle inaugural amb marcat accent local. Cançons oblidades va reunir en l'escenari a diferents entitats, associacions i artistes de Xàtiva, amb la participació de 150 músics. També hem volgut continuar apostant per la nostra cultura. Com ho demostra la programació de l'espectacle del qual anem a disfrutar a continuació, Cançons oblidades, creat pel pianista i compositor xativí Pau Xàfer, on actuaran juntes les distintes formacions musicals de la ciutat per retre homenatge a la música dels nostres majors. En aquest escenari actuaran la música nova, la música vella, la colla La Socarrada, el cor polifònic Ciutat de Xàtiva i alguns components de la rondalla de l'Escola de Danses, junt amb les veus dels xativins Pep Jimeno Botifarra i Mònica Grau. La seva passió i talent aporten una riquesa única a la nostra ciutat i converteixen la Fira en un referent per a la recuperació de la tradició i de la cultura valenciana. El programa pensat com un homenatge a les persones majors, gràcies als quals perviuen moltes cançons populars, va comptar amb peces com Obertura, Lut d'Antella, Quatre Boleros, Habanera del Mareny o Petenera de Xàtiva. Tancaria l'emblemàtica malagueña de Barxeta, convertida en un himne de la música i la cultura popular i tradicional valenciana. Cremades en Supermotar, Beneito en 80 GP i Hernández en Clàssiques han brillat en Xàtiva en la 71a edició del Trofeu de Velocitat Fira d'Agost, la carrera urbana més antiga d'Espanya. El rugir de les motos ha tornat a envair, com cada 15 d'agost, les principals artèries de la ciutat. Fins 8.000 persones, segons l'organització, han gaudit d'un esdeveniment que està més que consolidat i s'ha comptat amb 80 pilots inscrits. Molts d'ells, inclús, es trauen la llicència només per a córrer ací. Tinguem, per sort, un públic molt fiel, que ve cada any a veure les carreres, a passar un dia agradable,
N'hi ha molt d'ambient, perquè no sols venen els motoristes aficionats, sinó que venen gent de la fira que vol passar-se un rato agradable fent-se un almorzar, n'hi ha festeta que fiquen les falles, entonces és tot un conjunt que fa que tinguem així el públic molt fiel. I en l'al·licient també de que molts pilotos sols corren així. S'entra la llicència d'un dia, per tant té un atractiu molt gran. Pensa que córrer davant de tant aficionat no és el mateix que córrer en un polígono que van quatre. És així, em sap mal dir-ho, però la carrera urbana de Xàtiva pues, atrau a un públic molt numerós. Som companys de feina i anem a ajuntar-se a almorzar i per a Xàtiva. I samarreta que s'haveu fet per enguany? L'artista el té així, mira-lo. Jo és la primera vegada que vinc. Què t'està parant? De moment molt bé. I a més la companyia, això és el millor. Ara hem estat ahí mirant entrenaments i ara estem buscant les carpes. I la cerveseta. La cerveseta que no falte, això és imprescindible. Fa calor, que necessitem hidratar-se. Sobretot la gent ve amb ganes de festa, passar-se-ho bé i és el millor de Xàtiva. En el terreny esportiu, Aitor Cremades emportava el primer premi en la categoria Supermotard i aquesta és ja la quarta victòria consecutiva per al pilot de l'EMC Alguenya. Li acompanyen al pòdium Vicente Juan de Maerra Xàtiva i Juan Antonio Mompó del Ciutat Albaida. Pues desde el primer año que vine me sentí como en casa, muy arropado. El ambiente que hay, la gente, no sé, el tiempo. Yo creo que es el cúmulo de cosas, ¿no? Aquí en Xàtiva que hacen que vuelvas cada año y trabajes para poder dar el espectáculo que damos aquí todos los años. Pero tú ya conocías esta carrera antes de correr en ella. Claro, sí. Yo en mi pueblo, en Alguenya, hay una carrera urbana también. Y todos los que corren allí también corren aquí en Xàtiva, ¿no? Y me dijeron, oye, ¿por qué no pruebas? Y el primer año que vine era muy joven, era con 13 años, vine aquí a competir. Sí, bueno. Y desde los 13 años que digo, no, tengo que ir, no puedo faltar a esta cita porque es única. En 80 GP va triomfar Lenguer i Javier Beneito de Maerra Xàtiva, que ens va atendre molt emocionat, ja que buscava la victòria per dedicar-li-la a son tio. També ens anunciava el seu acomiadament. Jordi Gorba faria segon i Juan Esteban Rivera tercer. Llevo 2 años pasándolo muy mal y bueno, la tercera ha ido la vencida. Tenía las cosas claras hoy, los deberes hechos y a por todas. Y creo que lo digo claro ya, que me despido ya. Tenía un objetivo por el que correr y hasta luego. Corría por él porque faltó hace unos años, corrí hace 2 años por él, rompí, el año pasado rompí y este año dije a por todas y ya está. Bueno, y ganando ya pues es lo mejor de lo mejor. En clàssiques guanyaria el castellonenc Enrique Hernández, Jorge Santiago Cabanes seria segon i Moisés Jiménez tercer. I com ja ve sent tradicional, no faltaren els homenatges a pilots històrics del motociclisme valencià. Francisco Hernández, conegut com Paco Pula i Paco Soqueta. Paco Pula és un home que ha corregut en Xàtiva, va cosechar grans èxits en la seva època i bueno, li ha tocat aquest any a ell. Claro, pensa que un any darrere altre pues, anem fent homenatges un a un. Últimament, per anar un poc més ràpid, fem un homenatge en línia de meta antes de la primera carrera i després en pòdium, quan donem els premis als guanyadors, farem un segon homenatge a Paco Oltra Soqueta, també guanyador i participant en Xàtiva. En el qual pues, jo crec que quedem molt satisfets d'estar així i que ens recordem d'ells. Enguany també s'ha rendit homenatge al fotògraf Pedro J. Vallespí.
La Fira d'Agost de Xàtiva, la més antiga de la Comunitat Valenciana i festa d'interès turístic nacional, és de visita obligada també al cas d'autoritats polítiques. En aquesta edició ha estat present la ministra de Ciència, Innovació i Universitats, Diana Morant, que ha destacat la capacitat de reinvenció de la fira i l'adaptació als nous temps des de la tradició. La ministra va estar acompanyada per l'alcalde Roger Cerdà, per la delegada del govern Pilar Bernabé, el secretari d'Estat de Política Territorial Arcadi Espanya, a més de nombrosos dirigents socialistes de la Costera, la Canal i la Vall d'Albaida, amb els que esmorzaria abans de la visita institucional. Avui estem visitant la Fira de Xàtiva, la més antiga de la Comunitat Valenciana, una fira centenària. I com veieu, una fira que a part de la seva edat està més viva que mai i que la ciutadania ix al carrer fa un temps estupendo. I jo convide a tot el món en la Comunitat Valenciana a vindre a gaudir d'esta magnífica fira que té una programació amplíssima preparada, no sols la fira, també activitats culturals, però sobretot l'excusa i el punt de trobada per a trobar-nos amb la nostra gent, amb la nostra cultura, amb les nostres tradicions, així, en un espai perfecte com és Xàtiva, que és una ciutat a la que sempre se pot vindre, però des de luego en la fira és un gran motiu per a vindre. Diana Morant va ser rebuda en l'Ajuntament, on ha conegut a la reina Àngela Agustí i a la seva cort d'honor, on se li ha fet un obsequi d'una edició del privilegi de Jaume I per a la realització de la fira. Posteriorment ha passejat pel Reial, on s'ha firat el tradicional garrot. La visita ha finalitzat amb l'assistència a la tercera mascleta disparada al Jardí de la Pau. Una activitat frenètica és el que ens depara dia rere dia la Fira d'Agost de Xàtiva. El dissabte 17 d'agost, en l'última jornada de la Fira del Bestiar, tenia lloc la desfilada equestre per la ciutat fins a arribar al Reial, que sempre deixa bocabadats als espectadors per ser una mostra de gran bellesa i elegància. Participaren al voltant d'una cinquantena de cavalls del centre hípic La Font del Saladrar, organitzador a més de l'espectacle, del centre hípic La Victoriana i els terres de Canals, la Llosa de Ranes i Alcàntera del Xúquer. Vicent Escrivà, ramader d'Alberic, conegut com Pantaló, exerciria de mestre de cerimònia. La reina de la fira, Àngela Agustí, i les seues dames i acompanyants també van desfilar en calesa. M'agrada molt el micro, més que el putxero, però quan ja me l'ha acabat el putxero, saps el que te vull dir? I això és una cosa que a mi m'omple. Jo veig a la gent que la gent s'emociona quan se parla amb mi. Pues això a mi me dona molta alegria. Este acte se devia fer, ja se fa a munt d'any, ho organitzen les Forces de Saladar, perquè són persones d'ací del poble també, i ho organitzen. Jo els ajudo molt, perquè això és el més típic de... Si tu vens ací i no veus animals, i si vens a Xàtiva i no fa calor, que vens a Xàtiva. Fem un passeig des de la Fira Bestiar ací, la gent ja veieu que està ací, la que no l'anem arrastrant, entre jo, amb una miqueta el bum-bum, ja anem fent ahir i la gent va disfrutant. I anem demostrant el que és antigament. Antes la festera pues, anava dalt d'un burro, no, ara va dalt d'un carro, que el burro també és bonic, saps el que te vull, que lo típic és això. Seguidament, a la una del migdia i al Saló Noble de la Casa de Cultura es lliurarien els premis del 42 concurs de pintura infantil i juvenil a l'aire lliure. Una de les cites culturals més longeves de la festa, organitzada per l'Associació d'Ames de Casa Tírius i que es desenvolupava un dia abans de matí al Jardí del Bes, amb la participació de 130 xiquets dividits en diferents categories. Ahir ens va acompanyar molt bé el dia perquè no va fer la calor que sol fer en la fira. Van ser uns 129, no? 130 xiquets que van col·laborar i en companyia dels pares, perquè els xocoters pues, venen acompanyats dels pares, i a les 12 pues, ja allí és, en el Jardí del Bes es van donar un diplomet a cada xiquet participant i avui han donat els premis, que la veritat, si heu estat, heu vist que és molt emocionant i sobretot quan donem a les persones en diversitat funcional, que ells això per ells és, bueno, jo crec que ens hem emocionat tots, sobretot el premi especial que donem nosaltres des de Tírius,
que li l'han donat a Amparo i ella pues, en els acompanyants de la reina, estos ahir quan van vindre, bueno, volien anar en ells i jo dic, anem a fer-li una coseta aixina perquè ella estiga contenta. La veritat és que està, que no cap en ella. El jurat també, que ha participat, que també és una feina molt, molt difícil perquè dius, tots són bonicos. De fet, els xiquets de 0 a 3 anys n'hi ha un xiquet de 8 mesos. Ja me diràs tu, pues, en dos ratlletes, però que són tan bonicos. Categories que inclús arriben de 0 a 3 anys i que fou la novetat de l'any anterior. Estem molt contents, de veritat, d'haver creat aquesta categoria. Saps què passa? Que com molts els abuelets, els iaios de xiquets, els acompanyen molts, doncs ens diuen, podíem nosaltres posar una categoria de seniors? Pues mos ho pensem, potser l'any que venia una categoria de senyors. Una casa de cultura que durant aquests dies aglutina un sense fi d'exposicions com el 69 Saló Local de Fotografia Fira de Xàtiva, que impulsa l'Associació de Fotògrafs Local APSA, i en tres especialitats, blanc i negre, color i temàtica fira. Quique Climent i Eduarda Francés s'han alçat amb els màxims premis. A la sala de columnes s'exposen les obres seleccionades de les 455 que s'han presentat al Concurs Nacional de Pintura Juan Francés Fira d'Agost 2024, on el valencià Àlex Gambín aconseguia el primer premi dotat amb 5.000 euros per l'obra Les mosques también muerden. El mateix artista ens conta el seu significat. Bueno, el cuadro tiene muchas capas, en verdad, o sea, es un trabajo de superposición de imágenes donde se puede encontrar un motivo vegetal bastante abstracto, ¿no? En donde la pintura habla más que la propia imagen. Luego una imagen de un niño desconocida, de un niño que en el fondo tiene su historia pero no interesa contarla y que desaparece y se desvanece la propia pintura. Y luego otra capa de una flor que forma parte de manera abstracta como del retrato. Pero en el fondo, al final, esto es un tipo de trabajo en el que te plantea pararte a mirarlo y simplemente disfrutar o no, o sufrir de la propia pintura en sí. Pero creo que el nombre, que forma parte de una situación personal, de un momento que yo viví a nivel biográfico, creo que el nombre da la clave, que es que las moscas también muerden, ¿no? Entonces creo que es un nombre que te deja menos claro el asunto. Entonces creo que el juego es entre el nombre y la imagen, pues genera, pues bueno, un momento de diversión o sufrimiento con la pintura, un poco el trabajo. Bueno, para mí es una alegría, por un lado el reconocimiento de que, porque bueno, en el fondo cuando uno trabaja en el estudio no sabe si el trabajo funciona o no funciona, como solemos decir, ¿no? O gusta o no gusta. Entonces que te llamen de manera como sorpresiva, ¿no? Y te digan que te han dado un premio así, ¿no? Entonces está muy guay, estoy bastante contento, la verdad. Y agradecido sobre todo por el reconocimiento y lo siguiente, espero que le guste a la gente del pueblo y, bueno, un poco lo que puedo decir. El segon premi valorat en 3.000 euros va recaure en l'obra La lucha de Volkan Dillaroglu. Si eixim de la Casa de Cultura per la part que recau per l'Albereda, trobem just enfront la Glorieta José Espejo, on trobem la Fira Gastronòmica Rodarte plena de food trucks, que s'ha convertit en la sensació d'aquesta edició, i l'espai corresponsables. Un espai d'animació infantil dissenyat per a proporcionar un entorn segur i estimulant per a xiquets de 3 a 11 anys. Estem així treballant del dia 15 fins al 20. Estem en aquest espai de la Glorieta, de 11 a 1 i mitja, més o menys, i estem fent tot tipus d'activitats. Un poc de tot, pel matí fem manualitats, fem tallers, per exemple, de marcapàgines, ara mateixa, després fem xocs tradicionals, juguem a la corda, fem sambori, fem un poc de tot, i després hi ha xocs d'aigua per a finalitzar. Acabem de fer un contacontes, fa un ratet i molt bé, la veritat que és superguai. Sí. També l'afluència de xiquets és prou fluida, estem tinguent sobre 50, 60 xiquets per dia, més o menys, i prou bé, jo crec. De 3 anys fins a 11, val? Entonces, clar, més dedicat
a xiquets. També participen tot tipus de persones, els pares, els iaios, claro. Per a tota la família. Esto no és un públic cerrado, diríamos. O sea, que guai. Espai, per tant, ideal per a fomentar la creativitat, l'aprenentatge i la socialització, permetent als pares participar en altres activitats sabent que els seus fills estan ben cuidats. I ja vora les 2 de la vesprada ens desplacem fins al Jardí de la Pau, escenari de les mascletades de fira. Seria la quarta del programa disparada per la pirotècnia Nadal Martí de l'Olleria i patrocinada per Family Cash. Disparem 23 quilos de pólvora de material. Porta està composta de 3 focs aeris en un arrebatet. Tinguem algo de fum de color, serpentines, sirenes per començar, pitos, i després ja comencem en el terrestre, que portem 4 retencions, totes elles acompanyades de serpentines i pitos. Terremoto 2 passades i un bombardeo que és mitjanet, està bé, uns 60 trons, 60 o 80 trons d'avís, crec, de final. Preparant una mascletà com estem, com estàs en producció, que vas fent altres, doncs més o menys una mascleta d'estes en 2-3 persones se pot fer en 2 dies. El disseny que ja el tinguem molt aprenut és sota cavall o rei, de totes les mascletes així en València, que és algo de principi aèrio, cos terrestre en acompanyament, terremoto i final, que esperem que agrada a tota la gent que vinga a veure-la. Una cita amb la pirotècnia que mai falta al programa Firer. El dimarts 20 d'agost de vesprada, com un dels últims actes del programa de la Fira de Xàtiva, l'Albereda Jaume I va acollir la 22a edició del concurs internacional de bebedors d'orxata i fartons. El guanyador ha sigut Valentín Carrasco, youtuber especialitzat en reptes gastronòmics, resident en el Beal, un poble de Cartagena, que va engolir 74 peces. Ja és la tercera vegada que s'imposa en aquest concurs, encara que no va poder superar el rècord del passat any, quan es va menjar 82 fartons, però tampoc s'ha quedat massa lluny. Yo quiero saber el secreto para poder hacer un reto de estas características, porque te tendrás que preparar primero, ¿no? No, de hecho, a quien podéis preguntarle más eso es a Ricardito, porque yo tengo un trastorno en el metabolismo y... como, es que yo como así. ¿En serio? Sí. ¿Qué más? O sea, yo tengo subidas y bajadas de peso muy, muy brutas. De hecho, yo hace un mes y medio pesaba 110 kilos, y ahora estoy en 93. Bueno, ahora échale 4 o 5 kilos más, pero... Has venido otros años, ¿no? Sí, este es mi tercer año. Algo, Ricardo, que no seguido, pero sí. Puesto. ¿Y por qué te gusta Ricardo, hacer estos retos? Cuéntame. Pues no sé, porque veo al desgracias de mi amigo barra compañero. Pero lo sabes. Por el ambiente, porque es un concurso que lleva ya 22 o 23 años. Y sobre todo por eso, el ambiente y ver a los amigos. ¿Y haces otro tipo de concursos de estas características, así gastronómicos? Pues estuve hace menos de un mes en Ambrosero, en Cantabria, y era un concurso de comer sobaos, los típicos cuadraditos. Me comí 17, que fue el récord, o sea, mi récord anterior era 16, este año 17. En 8 minutos. Ya está, así me mantengo yo. Ya. Muy bien, muy bien. Y aquí 74 fartones. Bueno, por lo menos te gustarán los fartones y la horchata, ¿no? Bastante. Un total de 130 aspirants vinguts de tota Espanya i alguns d'ells professionals d'aquest tipus de reptes es donaren cita en aquest esdeveniment organitzat per la firma local ChocoCap, que havia reservat 200 litres d'orxata i 2.500 fartons. El concurs es divideix en 3 fases. Nosaltres subministrem la horchata i Fartons Polo mos subministra els fartons. Entonces és una vinculació que hem fet entre els dos perquè el concurs anar fent-lo cada vegada més gran. Perquè fabricar tots aquests fartons pues, ja requereix d'una empresa que tinga més capacitat de producció. Nosaltres ens encarreguem de la horchata i ells dels fartons. Quants litres d'horchata es poden? 200 preparem. Pel concurs, sobra, no, n'hi ha qui se menja, se veu un litro, litro i mig, n'hi ha que mig litro de prou, depèn cada un. Lo que mulle, banyar-lo, no banyar-lo, en realitat el que se compten són els fartos, horchata poden beure la que vulguen.
Son tres fases en las que tienen que minxarse una cantidad de fartons en las dos primeres y en la tercera ya es en los 10 minutos últimos es capaz, lo que siguen capaz de minxarse. Han vingut gent de toda España a concursar, ¿no? Así ya venen profesionales. Sí, bueno, Valentín es del profesional, de fet es en Instagram y es mincha pitches gigantes y cosas de estas. Y bueno, n'hi ha varios, n'hi ha también un tal Ricardo, está Joe Burger Challenger, que no ha podido asistir este año. En fin, n'hi ha gent ya profesional de deberes. Ricardo Monar Muñoz, de Paiporta i conegut a les xarxes com Ricardo Fit, és altra coneguda en aquest món de reptes extrems. Ell fou el segon classificat amb un total de 58 fartons ingerits. Per poder arribar així, Ricardo es prepara i molt. Me he comido 58, o sea, he superado el récord que tenía el año pasado, que era 51, y 7 más. Me he esforzado a saco. Me han dicho tu compañero que tú sí que te preparas para hacer estos retos, ¿cómo? Sí, yo sí que me preparo, demasiado. Bueno, pues ayer me preparo haciendo una comida grande y sana, de sandía, melón, yogur, fruta, verduras, para limpiar bien el intestino y hacer una y dilatar, y con eso que me dé energía para estar desde la tarde del día anterior a hoy, toda la mañana haciendo deporte. Yo he hecho esta mañana 105 kilómetros de bici con puerto de montaña y a medio lleno comido, hidratarme bien para estar bien atado porque hace mucho calor, y así es como me preparo yo. ¿Y haces otro tipo de concursos? Yo me dedico a esto, a comer y a redes sociales, y todos los días prácticamente, bueno, todos los días no, pero cuando sale un concurso o un evento voy. ¿Tienes algún canal de YouTube? Sí, tengo, mi canal es Ricardito Fit, tanto en Instagram, YouTube, Facebook y tal, y TikTok, y nada, me subo todo lo que como, prácticamente todos los días. Molt de públic no es va voler perdre aquesta cita que ja està plenament assentada en la Setmana Gran Xativina i que va néixer fa 22 anys. A raíz d'un concurs de perritos calientes se me va ocurrir a mi el mullar fartons i fer un concurs de fartons d'orxata, perquè és lo típic d'ací de València i pega més que fer d'altra cosa. Pues enhorabona, perquè ja s'ha convertit lo que en dia en una cita ja clàssica del programa de Fira. Sí. Muchas gracias. Pedro Segrelles, entrenador de triatló y residente en Valencia, fue tercer al conseguir mencharse 50 fartons. En la nit del 20 d'agost, Xàtiva tanca la seva fira. L'Espai de la Murta va acollir aquest multitudinari esdeveniment on la reina Àngela Agustí s'acomiadava del càrrec visiblement emocionada. Una cloenda que arriba després de 6 dies intensos, en els quals la música, la cultura i les activitats s'han apoderat de la ciutat i dels diferents espais escènics que han tingut una gran afluència. El nombre de visitants i el nou model de fira que ha modernitzat el recinte feia referència a l'alcalde Roger Cerdà. Hem aconseguit ser un punt de referència en el territori valencià amb una nombrosíssima afluència de tots i cadascun dels actes de fira, així com els actes i espectacles que hem anat programant. Això és el que més ens agrada i per això és per el que treballem cada any. A més, enguany hem fet una aposta decidida per la reestructuració, sectorialització, modernització i accessibilitat del nostre recinte firal. Una aposta que segons els comentaris que hem rebut ha sigut encertada i ha aconseguit el seu objectiu, que no era altre que millorar la imatge de la vessant comercial de la fira i millorar l'experiència de visita i compra en la mateixa. L'alcalde també tenia paraules per a la gran protagonista de la Fira 2024, la seva reina. Àngela, he de donar-te les gràcies perquè has desenvolupat la teua tasca a la perfecció. Ha sigut un autèntic plaer per a mi, i estic segur que també ho ha sigut per a tots els xativins i les xativines, compartir estos dies amb tu. Durant esta fira, tant tu com les teues dames i els teus acompanyants, heu fet una demostració d'alegria i de saber estar en tot i cadascun dels moments que hem viscut. Espero, sincerament, que esta setmana siga un dels millors records de la teua joventut i que hagi sigut molt feliç en aquests dies. Per això i per la teua tasca durant aquesta fira, t'he
tens el meu reconeixement i la meva gratitud. Així és que enhorabona pel treball ben fet i moltes, moltíssimes gràcies. I altre agraïment especial fou per a totes les persones que han fet possible aquesta edició. Gràcies als artistes, als esportistes, als artesans, als comerciants, als voluntaris i, per descomptat, a les empreses patrocinadores, a tots els treballadors municipals, a les empreses de servei de la fira i a les forces i cossos de seguretat que han col·laborat per a que tot funcioni a la perfecció. Per la seva part, la reina Àngela Agustí confessava que ha sigut un somni representar a la seva ciutat. Aquestes llàgrimes de tristesa als meus ulls, pel fi de la meva fira somiada, es barregen amb les llàgrimes d'alegria més pures que ploraré. Perquè aquesta fira 2024 no sols he viscut el somni de representar la meva ciutat, sinó perquè he tingut el plaer de conèixer a totes les persones que fan possible que any rere any l'Albereda s'ompliga d'il·lusió i que tots i totes que vinguin a Xàtiva gaudisquen d'una fira autèntica i única, en la qual es comprometen a cuidar cada detall perquè tothom se senta partícip d'ella. Una fira que per a la reina ha esdevingut en un tribut als seus 4 avis. Sé que des de dalt hauran vist a la seva neta amb un somriure d'orella a orella, gaudir de cada instant que la fira m'ha regalat. Tinc molta sort d'haver vist la cara de felicitat del meu iaio Pepe quan em va veure caminar. Quan em va veure caminar a aquest escenari el 14 d'agost. Espero que els quatre es tenquen molt orgullosos de mi. Una experiència inoblidable compartida amb la seva cor d'honor, Paula Boluda, Sandra García, Andrea Cuquerella i Anna Gironès, i els seus respectius acompanyants, Jorge García, Aaron Pla, Luis Ramon Pardo, Unax Molto i Álvaro Lloret. Totes aquestes emocions les he viscudes al costat de la millor cor d'honor que es podria tindre. De grans amics, amb les mateixes il·lusions, Paula, Sandra, Andrea, Anna, Aaron, Luis, Jorge, Unax i Álvaro. Hem gaudit al màxim de la millor fira que existís, en primera persona, per a no perdre'ls ni un segon. La reina finalitzaria el seu discurs esmentant les paraules de Naviolan d'Hongria. Vos sabeu que Xàtiva ha estat sempre la meva ciutat estimada. Com estimats són per a mi els seus ciutadans. Moltíssimes gràcies. La fira d'agost de Xàtiva de 2024 arriba al seu final, però l'esperit d'aquesta fira continuarà amb nosaltres fins la propera edició. Moltíssimes gràcies a totes i a tots. Visca la Fira d'Agost i visca Xàtiva. Com a espectacle final es posaria en escena This is Michael, un show internacional sobre Michael Jackson que ha conquistat el món i que compta amb una selecció internacional de ballarins, cantants i músics amb un muntatge escenogràfic impactant que fa reviure al rei del pop. Lenny Yai és l'artista protagonista i compta amb un gran paregut físic i vocal amb el propi Michael Jackson.